La Rodoreda ja ho deia, una novel·la són paraules. I les paraules són les que conformen la llengua. Wittgenstein també ho deia. El pensament sense el llenguatge no existiria. L'escriptor el que té com a material de treball és només el llenguatge, perquè només pot treballar en paraules. El que passa que pot tenir la sensació que fa persones, que construeix persones, que construeix històries. I els sentiments que provoquen les seves reaccions en mi, en el moment que estic escrivint, són paraules també. I si ho provoquen en mi, probablement ho podran provocar en un lector. No sé la paraula, però jo diria potser cautelós de no apartar-me'n si no cal de la normativa. El que passa que en el llenguatge literari de seguida et venen necessitats d'anar més enllà. I això del diacrític és una cosa tan menor. Quan veus llengües que no tenen accents, com per exemple l'anglès, i l'anglès té èxit com a llengua, no, és que el context ja et dona. Pel fet d'escriure tindrà un impacte, com tots els escrits que facin els escriptors, però també tots els que fan servir professionalment el llenguatge. Per exemple, els periodistes. Tot sumat, evidentment, ajuda a la fixació d'un llenguatge que sabem que d'aquí 50 anys haurà variat, amb totes les llengües. I encara més, com que cada vegada hi ha més contactes entre les llengües, contactes que normalment són desiguals, i tot això que fa empaltar usos, vocables, estils, empaltar-los sense voler, en les altres llengües. Per això Umberto Eco deia, quina és la llengua d'Europa? Perquè, esclar, posa't a comptar, diu, no, la llengua d'Europa és la traducció. És molt difícil escriure amb la llengua que sigui. I, a veure, com que tampoc el que pretens és ser conegut, sinó que el que pretens és escriure, fer-se un lloc, no, jo mai he pretès fer-me un lloc, sinó acabar un llibre. I si el pot llegir algú, doncs que el llegeixi algú. És una pretensió molt, molt humil, però que m'estimo més. Però és realista, per altra banda. El que passa que el que veus és que els escriptors en anglès sembla que ja tinguin el dinar pagat. Aquí es fa bastanta traducció de literatura anglesa o americana, però l'inversa és tot el contrari. Al començament, als anys 80 i 90, anava a Madrid i la pregunta que em feien era per què escriu en català. Amb el temps, la pregunta ja la variaven i era ¿por qué no se traduce usted? Si vas pel món, al començament a França, però en lloc més, em preguntaven per què no escriuen en espanyol. Ara no ho pregunta ningú mai. És a dir, una situació de normalitat de la presència de la literatura catalana i, per tant, de la llengua catalana. Era el que podríem dir el pròleg a La vida en un xip, que era un programa de debat. I es va convertir en això, en la primera sèrie escrita en català. I devia ser un repte també, no? I tant, perquè aleshores allà has de pensar els... A veure, has de tenir en compte quin nivell, quin registre fa servir, i que cada personatge pot tenir registres diferents. No sé si recordes el Mercader, que deia, sempre repetia, no sé si... A veure, com ho deia? Oh, que no me'n recordo, eh? No sé si m'entén el sentit de la paraula. Deia una cosa així. I amb això que fèiem? Una persona que no era gens culta, però que volia semblar refinat, i et deia sempre això. O el brillant que entrava dient salut i peles, i vinga, com un senyor explosiu. Clar, és treballar amb el llenguatge, però treballar amb el llenguatge tenint en compte que és diferent a quan estàs fent una novel·la. Per exemple, quan estava fent L'estació d'en Llach, estava escrivint L'ombra de l'eunuc. Són dos mons diferents des del punt de vista artístic i des del punt de vista lingüístic, i també ho han de ser des del punt de vista expressiu. Érem molt curosos amb el català, però sense que es notés. Més que barra, m'estimava més dir taulell, per exemple. Doncs el taulell del bar és una
una expressió normal i que la pots dir, que tots els personatges la poden dir i no sona ni afectat ni artificial ni res, sinó una cosa normalíssima.